El siguiente programa es auspiciado por la Secretaría de Cultura de la Presidencia de la Nación Argentina y ha sido declarado de interés cultural por el Gobierno de la República Argentina. Estoy muy solo y triste acá en este mundo abandonado. Con ustedes, como allá. ¿Qué tal amigos, familia? ¿Cómo están? Bienvenidos a una nueva edición de Cómo Allá. Hoy daremos comienzo a nuestra programación realizando un pequeño análisis de la actualidad política balear, que lógicamente se encuentra muy ligada a la pre-campaña electoral que estamos viendo día a día en todos los medios de comunicación. Así que nosotros, como venimos haciendo semana a semana, volvemos a abrir nuestra rueda de entrevistas con candidatos y sus programas electorales. En esta ocasión visitamos la sede de la coalición PCM Iniciativa Verse y Entesa Per Mallorca para entrevistar a Biel Barceló y Josefina Santiago, números 1 y 2 de esta coalición al Parlament Balear. Lo vemos. ¿Cuáles son las perspectivas, cuáles son los datos que están manejando ustedes? Bueno, és una coalició que el 2007 es va presentant les sigles del bloc, aquella gent que pugui recordar que el 2007, i durant aquesta legislatura hem estat governant en el govern de la Illa de Balears, en el Consell Insular de Mallorca, l'Ajuntament de Palma, duit diverses àrees de gestió, i ara ens presentam amb la intenció de revalidar majories progressistes, majories que defensin el medi ambient i el territori, i sobretot que continuïn aquesta tasca que per nosaltres ha estat tan important de canvis socials i de polítiques, per tant, sobretot que vagin orientades en aquesta Mallorca que volem més lliure, més transparent, amb un model econòmic diversificat i compatible també amb la defensa del territori. Han sido y son parte hasta que termine esta legislatura del gobierno actual. ¿Qué cosas impulsarían, qué cosas se le han quedado que a ustedes les gustaría como proyecto impulsar? Sí. ¿Qué otras no harían? Bueno, jo crec que n'han quedat algunes en este intent. No? Algunes, efectivament, no ha pogut ser, per exemple, aprovar una llei de sòl. Som l'única comunitat autònoma que no té una llei de sòl. És molt important tenir una llei de sòl per lluitar contra l'especulació urbanística. I llavors un compromís que tenim també molt clar, perquè en el final de la legislatura, degut a l'actitud del Partit Popular no ha estat possible, aprovaríem, la primera llei que proposaríem aprovar en aquesta pròxima legislatura seria la llei d'igualtat entre homes i dones, que és una llei que ha quedat en el tinter, ja deia, per l'actitud del Partit Popular. I llavors els pròxims reptes d'aquests 4 anys són seguir anant en la qüestió de diversificació econòmica, i llavors temes socials, que en aquest moment de crisi econòmica, que hi ha tanta gent a l'atur, és molt important donar ocupació, donar formació i, per tant, sobretot ajudar la gent, en aquells que tenen empreses o que volen tirar endavant projectes emprenedors, que tinguin el suport de l'administració. Hablando de los temas sociales, que son los que ustedes apoyan, surgen desde diversos ámbitos y formaciones políticas la idea, el mensaje de que se tienen que ajustar, tiene que haber grandes recortes en una administración que se dice sobredimensionada, todo lo opuesto a lo que ustedes pregonan, ¿no? No, alerta, nosaltres volem una administració ajustada, racionalitzada, que eviti duplicitats, i amb això jo crec que tots feim un discurs més o manco similar, no?, tots els partits. La diferència és allò que han fet uns i allò que han fet els altres.
el Partit Popular, que ara és un dels abanderats d'aquesta administració reduïda, quan va governar fins al 2007, el que va fer va ser precisament tot el contrari. Mm. Va fer una administració molt ampla, molt gran, molt dimensionada, amb moltes empreses on en realitat el que feien era col·locar els seus enxufats, i nosaltres el que hem fet és hem anat reduint aquesta administració, hem llevat consorcis, fundacions i empreses públiques que no tenia sentit la seva existència, i per tant han demostrat que aquesta legislatura ja s'ha començat un camí de transparència i d'evitar duplicitats en aquest sentit. Encara queda camí, encara se poden millorar això, i en moments de crisi econòmica és més necessari que mai, perquè tenim pocs recursos i els hem de dur en allò que considerem prioritari. Hemos vivido y estamos viviendo un gobierno, una legislatura que lamentablemente tuvo mucha inestabilidad política, ¿no? Sí. Debido a los casos de corrupción y a los que se sumó esta crisis económica, social y de desempleo tan grave, sí, que nadie se podía prever. Así todo, ¿qué balance hacen ustedes de vuestra participación en este gobierno? Bé, ha estat un balanç que jo crec que s'ha de reconèixer que ha estat ple de dificultats. Com tu deies, ens hem topat de front amb la crisi econòmica i amb un govern espanyol, el govern central del ZP, que en lloc de fer front a la crisi amb polítiques progressistes, amb polítiques d'esquerres, ha fet front a la crisi en retallades socials, en fer pagar la crisi en els més febles, en els que més dificultats tenien, en els pensionistes, en els treballadors, en fi, en tots aquests col·lectius. I nosaltres hem hagut de lluitar contra totes aquestes dificultats i hem posat damunt la taula polítiques socials avançades, polítiques que apostin per la innovació i la recerca, polítiques que també protegissin el territori com a mitjà de futur econòmic també, perquè el nostre turisme ha de viure d'aquest paisatge tan meravellós que tenim, i en definitiva, per tant, aquestes han estat les polítiques que hem posat damunt la taula en les dificultats, com deia, no només de la crisi, també no hem d'oblidar que han tingut la corrupció que va suposar fa poc més d'un any que fins i tot el pacte de govern que teníem amb Boema s'hagués de trencar. No va poder ser possible continuar amb aquell pacte amb Unió Mallorquina. El temps ens ha donat la raó de que efectivament era necessari trencar aquell pacte com se va trencar. Hay un sector, el del pequeño comerciante, el del autónomo, que muchas veces, y más ahora, ¿no?, se siente olvidado, ignorado por las instituciones. ¿Tienen ustedes alguna propuesta que englobe este sector? Bueno, jo vull recordar que aquesta legislatura precisament s'ha aprovat la llei de comerç a iniciativa d'una conselleria nostra, la Conselleria de Comerç, Indústria i Energia, d'en Xisca Vives. Ha aprovat l'adaptació de la directiva europea Bolkestein a la nostra legislació i s'ha aprovat una llei de comerç que precisament, des del meu punt de vista, protegeix molt correctament el que seria en el consumidor que pugui triar. I perquè pugui triar, tant si vol una gran superfície, una mitjana superfície o un petit comerç, el petit comerç ha d'existir. I perquè si tots són superfícies grans, clar, no existiria. Aleshores, jo crec que s'ha aconseguit aquest equilibri en el suport del sector, en el consens del sector comercial, i s'ha aconseguit, per tant, una aposta clara per un teixit comercial, urbà, implicat dins les ciutats, que doni vida en els pobles i les barriades i que ens permeti, a més, tenir una petita i mitjana empresa molt, molt dinàmica. No? Mm. Jo crec que això és positiu i ara, la pròxima legislatura, el repte precisament serà en el Consell de Mallorca, això a Menorca ja ho hem aconseguit, és el pla d'equipaments comercials, que és competència del Consell, Menorca ja s'ha fet, ara falta Mallorca, i és el pròxim repte que ens plantejam, un pla d'equipaments comercials, un pla director sectorial que permeti regular el sector i que permeti, com deia, donar aquest suport en el petit comerç implicat dins les barriades i dins els pobles. Sabemos que és molt difícil i estamos viendo que la mayoría de las propuestas de los diversos partidos con distintas ideologías, ¿no?, y distintas formas de abordarlos, pero el tema central es la economía y la crisis. Uh-huh. Es el tema que preocupa a la ciudadanía y sabemos que, bueno, desde el gobierno, desde el consejo, de cada ayuntamiento no se puede solucionar un problema global, ¿no? Pero así todos los ciudadanos siempre impiden que las instituciones se impliquen. ¿Qué más se podría hacer que pudiera estar al alcance de nuestras instituciones? Bueno, yo creo que para aliviar, aunque sea en parte, sí, ¿no?
Sí, efectivament, una situació econòmica complicada. Jo crec que el més important és que l'administració se posi com a fita totes les administracions. La municipal, la dels consells insulars, l'autonòmica, l'estatal, se posi com a fita les persones. Aquelles persones que ara, aquella persona que ara en aquest moment no té una feina, o té una empresa que està a punt de tancar o en greus dificultats, o que té un projecte emprenedor i que no pot tirar endavant perquè no té un crèdit, aquestes han de ser les nostres fixacions. No? Tots ens hem de posar això dins el cap i com a objectius immediats. No? I crec que és la fórmula. Això, acompanyat d'una aposta clara, com deia, pues, per la formació. Ara, en aquest moment, tenim molta gent que està a l'atur que amb una formació adequada pot aconseguir lo millor una altra feina. No? Per això, cada vegada les feines requeriran millor i més formació. I per descomptat, com deia, aquesta aposta per aquesta diversificació econòmica. Diversificació econòmica que passa per aposta de suport en els nostres productes, producte local, perquè el sector agrícola i ramader també sigui un sector important, per la innovació i la recerca, perquè la investigació és el futur que realment ens durà, que molts de sectors puguin, sectors sobretot de les noves tecnologies, puguin sortir endavant i puguin significar oportunitats de feina. I llavors, sobretot, que aquells que tinguin un projecte tinguin el suport de l'administració, a l'hora d'obrir, a l'hora de tenir els crèdits necessaris per tirar-lo endavant i a l'hora d'evitar tota la burocràcia administrativa que fa que la millor una persona digui ah, quina peresa ha d'anar aquí, allà, allà, de ser tantes finestretes. No, escolta, una finestreta que t'ho resolgui tot d'una manera senzilla i clara. ¿Qué opinión tiene al margen de vuestro programa electoral cuando surgen anuncios como el de Telefónica de despidos en masa, pero a la vez se suben los sueldos, los grandes, los cargos, las jerarquías? ¿Qué opinión? Es casi inmoral, ¿no? La sensación que puede tener la ciudadanía, ¿no?, en este momento. Fa molta vergonya, ¿no?, que en aquests moments pues, s'estigui pujant, per exemple, les tarifes elèctriques de tots els ciutadans, sí. I en canvi les elèctriques estan guanyant milionades cada any. O que, com tu deies, hi hagi empreses que estiguin acomiadant gent, estiguin fent ERES i estiguin fent altres tipus d'actuacions, ja sigui bancs, ja sigui companyies diverses de telefonia, i veure que realment estan guanyant i tenint uns beneficis extraordinaris. No? I jo crec que això ens ha de fer reflexionar que realment aquesta crisi l'estan provocant unes determinades polítiques neoliberals, unes polítiques en què moltes grans empreses hi estan molt interessades i que en l'excusa aquesta el que estan fent és pues, acomiadar molta gent, que empreses petites i mitjanes tinguin moltes dificultats i aquestes petites i mitjanes empreses són la base del nostre teixit econòmic, són importantíssimes per a la nostra economia, i per tant el que volem, el que necessitem són governs que facin front a aquestes polítiques. No governs que s'acobardeixin, no governs que facin ament a totes aquestes polítiques que venen per aquest gran mercat financer. Jo, des del meu punt de vista, tant PSOE com PP estan venuts en aquest gran mercat financer, i per tant el que necessitem és un govern valent que s'arrebel·li contra això i que cerqui altre tipus de sortides. No? I algun govern europeu, alguna excepció, ja està començant a dir escolta, això no pot seguir així. No? I jo crec que aquests són els exemples que hem de prendre. Izquierda Unida hacía un anuncio estos días de una propuesta de la creación de una banca pública más humana que apoye a tantas y tantas familias que están sufriendo en carne propia los desahucios y quedarse todavía con las deudas de las hipotecas. ¿Es un sueño, una utopía lograr eso? ¿Se podría apoyar, se podría comenzar una corriente, aunque sea de protesta, para que la gente o los políticos sean conscientes y quizás se proponga para que se cambie esta ley tan salvaje? Sí, propostes n'hi ha moltes. Nosaltres, per exemple, hem criticat molt el que ha passat en les caixes d'estalvi. Les caixes han comès errors, han tingut també alguns dirigents que dins les caixes que han comès errors, com deia, però el que ha passat també, no ho oblidem, és que les caixes són les que estan més arrelades en el territori, les que poden donar més crèdits a les petites i mitjanes empreses, a tots aquests projectes que jo deia, i el que han fet és, des del govern, fent cas en els bancs, que se volien quedar tots pastís financer,
bueno, han fet una persecució brutal contra les caixes i, per tant, han obligat algunes caixes o bé dir-los o tanqueu o aneu per aquí on nosaltres volem, no? I aquí on nosaltres volem és que sortiu en borsa i els bancs poden-se queixar, poden-se quedar amb el gruix de lo que seria aquestes caixes i quedar-se amb el mercat, no? Aleshores sorgeixen iniciatives diverses, com aquestes de les banques públiques i d'altres, que són iniciatives interessants, que s'han d'estudiar, però que, en definitiva, nosaltres el que defensem és un sistema que pugui donar a les famílies o als petits empresaris aquests crèdits que necessiten per funcionar, que és que no passi com ara, que la xeta està tancada, i, en canvi, que se talli d'una vegada per totes els grifons, els grans especuladors, que són els que han provocat aquesta situació, cosa que nosaltres no veiem molt clar que estigui passant així. Ràpidamente, perquè ja estem finalitzant la entrevista. ¿Ustedes seguirían apoyando líneas de apoyo sociales a tantas familias que se encuentran en una situación extrema? Esa por una parte, esa pregunta. Por otra, ¿qué opinión tiene del fenómeno social que ha significado la inmigración aquí en las Islas Baleares? Bueno, efectivament, les polítiques socials han estat una de les banderes d'aquesta legislatura, no? La meva companya de coalició, Fina Santiago, ha liderat la Conselleria de Benestar Social, s'ha fet un gran esforç per aplicar la llei de dependència a aquesta legislatura, s'hi han dedicat recursos, materials, humans i econòmics, sobretot, i aquesta pròxima legislatura tenim el gran repte de desenvolupar la llei de serveis socials, que hem aprovat aquesta legislatura i que és una llei que ha de donar i ha d'impulsar els drets socials de manera universal a totes les persones, no? I quant al tema que demanaves de la immigració, és evident que Mallorca i les Illes Balears han estat des de fa molt d'anys terra d'acollida. Primer van ser terra de migració, ara som terra d'immigració. I jo crec que aquesta diversitat de gent, aquesta diversitat cultural, lingüística, social, etc., és una riquesa que hem de valorar, una riquesa que ens ha de donar a tots ajudar a sortir per endavant i evidentment, en aquest sentit, jo vull encoratjar a tota la gent que ha vengut a estimar aquesta terra i que se sentin benvinguts i, sobretot, jo crec que són necessàries més esforços de polítiques d'acollida de la gent, aquella gent que potser arriba aquí i se troba amb una llengua diferent, amb una cultura diferent, crec que els hem de facilitar el que és el trànsit fins a arribar aquí, que és absolutament necessari. ¿Qué mensaje le querría hacer llegar a todas esas personas que estén viendo esta entrevista y que, bueno, que de golpe todavía tienen dudas, bueno, los que le siguen, los que apoyan a vuestra candidatura, ya sabemos que le votarán, pero ¿qué mensaje tienen? Bueno, es sobre todo un mensaje de esperanza, de continuidad de los cambios que han iniciado esta legislatura.